Hola a tots, com esteu? El Barça guanya 1-0 al Camp Nou en un partit tediós, en un partit complicat, en un partit difícil, en un partit cansat. Per què es veuen tant les cortines aquí? Si la idea és que no es vegin tant. Fantàstic. En un partit molt difícil pel context, molt també atravessat a nivell d'horari. No direm que la culpa del mal partit del Barça avui és de l'horari, però sí que era un partit marcat, jo crec, el calendari com complicat. Per què? Per l'aturada prèvia de seleccions, perquè hi ha un Madrid-Atlético que et fa desviar el focus una mica del teu partit, no? Una mica ja estàs atent a que avui pot ser un dia important per guanyar punts, però clar, per guanyar punts és de guanyar el partit. I el cansanci acumulat del Barça, més la sensació de partit incòmode, jugues contra un Rayo que s'està jugant la vida, és per mi un bon equip, que planteja partits que els equips grans i els equips dominadors són molt incòmodes. Per mi el Rayo és això, un equip que planteja partits cap al rival gran, pel rival imponent, pel rival que en teoria t'hauries de fer petit i tal, són molt incòmodes. Per què? Perquè va l'1-1 aquest al mig del camp, amb molta intensitat, cada duel és una guerra, cada duel és una batalla, cada duel t'obliguen a guanyar-los i a tenir una molt bona predisposició i nivell individual per superar aquests duels. Si no el tens, com és el cas del Barça avui, el partit se't fa tediós, se't fa pesat, sempre tens un futbolista al Rayo a sobre, a la pilota dividida van forts, guanyen duels, i això acaba convertint el partit en una espècie de guerra, i el Barça no està còmode el partit d'avui. El guanya amb una acció aturada i el guanya amb un nom propi molt concret, amb un nom propi que és, sens dubte, un dels salts diferencials d'aquest equip aquesta temporada i que segurament el fa candidat a més coses precisament per la seva presència, pel seu fitxatge, que és Joan Garcia. Joan Garcia avui torna a fer un miracle, no un, per mi en fa 3 de miracles avui, i salva l'empat del Rayo. I en partits com aquests, en partits on la diferència està en les àrees, clar, tu tens un porter que t'assegura aquest salt diferencial. No és novetat, no és del que hem descobert ara, òbviament. Tenim un dels millors porters d'Europa, si no el millor, i apareix en moments quan el necessites. I avui era un partit on el necessitaves per context, per dificultat, per rival, per desgast i per cansament. I, un altre cop, victòria vital. És que crec que no descobreixo res si penso que la victòria d'avui està a les mans de Joan Garcia i que és mitja lliga. Perquè depenent, no ho podem dir encara, són les 4 de la tarda, però depenent del que passi avui al Bernabéu, possiblement es guanya mitja lliga avui. Possiblement has pogut guanyar mitja lliga avui depenent del que ha passat al Bernabéu. I en parlarem de tot plegat, i parlarem del mal partit del Barça, i perquè en tinc ganes i crec que toca assenyalar coses que avui no s'han fet bé. Crec, després de venir del que veníem, el que sí que crec és que Hansi Flick ha pres la directa i que difícilment veurem moltes rotacions d'aquí al que queda de temporada que no siguin obligatòries. Difícilment. Crec que la línia entre el futbolista suplent del Barça i el titular s'ha fet més gran aquestes últimes setmanes. Crec que la tendència és me la jugarem als titulars físicament fins on arribin. I els futbolistes que hagin de sumar des de la banqueta, que sumin, però que sumin en moments puntuals. No seran actors protagonistes del que queda a final de temporada. Aquesta crec que és la veritat del que estem veient. Per què? Perquè si no s'entén la falta de rotacions d'avui, no s'entén la falta d'oportunitats de futbolistes que no han desentonat quan han jugat, però que jo crec que Hansi Flick vol morir amb els seus. I això, bueno, arribarem fins on arribem. Avui justos, avui hem arribat justets. Veurem el tram final de temporada fins on ens dona, no? Perquè, insisteixo, ja són 3 titularitats seguides, si no m'equivoco, o 4, ja m'ho direu als comentaris, de Robert Lewandowski, que això no ha estat tendència aquesta temporada, no ha estat per res una norma aquesta temporada, al contrari, i jo crec que ja dèiem, el dia del Newcastle dèiem, l'està guardant per aquest tram final de temporada, i és que ara crec que va amb tot, amb el seu 11 titular fins al final. I hi haurà rotacions quan què? Quan hi hagi lesions o quan hi hagi risc de lesió, però si no, no crec que hi hagi gaire rotacions. Anem a repassar l'11, que no estic dient que em sembli bé. Perquè crec que avui no em sembla bé. Em sembla bé que els partits grossos ja no t'estiguis d'històries i vagis amb tot. I em sembla bé que si has triat que el partit gros ha de jugar Lewandowski com a titular, que jugui Lewandowski com a titular. Em sembla bé això. Però en aquests partits com avui, després de l'esforç del dimecres... I clar, i direu, hòstia, però és que és normal, l'Aleix, la crítica, el mal joc, després de jugar dimecres, un partit tan intens... El Rayo Vallecano va jugar dijous, Conference? Dijous. És a dir, que com a excusa, avui, justeta, la de jugar dimecres. Justeta. Vale? És veritat, futbolistes arriben cansats, el que vulgueu, però com a excusa, és igual, al mateix nivell de cansament han d'arribar els futbolistes del Rayo, i no has estat infinitament millor que el Rayo, no ho has estat. Val? Anem a repassar una miqueta l'11, que us dic que serà molt reconeixible, que serà similar
per no dir idèntic, a l'11 del dimecres, el que passa que no hi havia Eric Garcia, que no han volgut abusar de la seva lesió. A la porteria, Joan Garcia, l'home del partit sens dubte. La defensa per Araujo, Covarsí, Gerard Martín, Cancelo. Quan hem vist Araujo a la titularitat dèiem compte, perquè Hansi Flick pot fer el joc aquest de col·locar Araujo de central amb Covarsí, Gerard Martín esquerra, Cancelo dreta, per tenir un soci que s'associ millor amb Lamine. Doncs no ha estat així, sinó que ha col·locat a Cancelo per la lateral esquerra, ha seguit confiant en Gerard Martín com a central, que crec que està còmode, que crec que forma una gran parella amb Covarsí, que l'ajuda en la sortida de pilota, i Araujo com a lateral dret. Què he de dir? Que ha patit menys del que normalment pateix, tot i que la primera acció de partit ha estat un autèntic desastre i ja li han guanyat l'esquena i ha estat una ocasió claríssima pel Rayo, que la veurem ara. Val? Per davant, Bernal Pedri, esquerra Rafinha, Fermín mitja punta, dreta Lamine i davant Robert Lewandowski. No hem vist la millor versió de Lamine, no hem vist la millor versió de Pedri, no hem vist la millor versió de Lewandowski i no hem vist la millor versió de Rafinha ni de Fermín. Fosos, cansats, individualment el nivell no ha estat alt de futbolistes del Barça avui. Dius, ostres, el Barça podria guanyar amb una individualitat, amb un toc de talent. És que ni això. El Barça no tenia qualitat avui individual per en sortir-se del partit, perquè el nivell individual del futbolista d'avui era horrible. No, perquè jo crec que físicament i mentalment ja no hi eren. El partit d'avui crec que per tothom... O sigui, sensació de, partit aquest i anem a l'aturada. O sigui, ja, però tu estàs ja mentalitzat en el que et vindrà i no estàs preparat pel que et ve en el moment, en el present, que és el partit que havies d'enfrontar avui. El partit d'avui incluïa guanyar molts duels, era vital tenir un nivell d'activació alta, una bona pressió, un bon replegament quan el Rayo et superés la teva pressió, i tot això al Barça avui li ha costat. Per què? Perquè crec que mentalment ja està lluny del partit d'avui. Crec que mentalment des del dimecres està a post-seleccions. I clar, el partit l'havies de jugar. Val. El partit que començava i dèiem, és que us poso les fotos aquí, que és una xorrada, perquè ara mateix directament anirem a la primera jugada del partit, que ha estat una pilota, enèsima pilota a l'esquena d'Araujo, li guanya l'esquena, pateix molt Araujo quan un futbolista del Rayo. Realment el Rayo el que buscava contínuament per atacar bé el Barça era atacar les esquenes dels laterals, el que passa que no ho feia directament amb els extrems, no ho feia directament amb Fran Pérez i amb l'altre extrem que no sé qui era, sinó que volien que els defenses de Barça laterals, tant Cancelo com Araujo, saltessin a una espècie de pressió amb aquests extrems que fixaven aquests laterals, i quan aquests futbolistes saltaven, Ratio i l'altre lateral, que és Pep Echeverría, guanyava esquena tant d'Araujo com de Cancelo. I en això ho han trobat més d'una vegada, més de dues. Aquesta sensació de et fixo aquí al lateral i quan el facis saltar, pum, et guanyaré l'esquena. I com Rafinha sí, però Lamine normalment no persegueix el seu lateral, aquí tindríem avantatge. I Araujo ha picat una i una altra vegada i sobretot ha picat a la més important per mi, que és la del minut 1. Minut 1 de partit, i ara veurem... Espereu, que la tiro enrere, Sempre em passa això. La tiro enrere. Aquí veureu que l'acció ja l'ha sobrepassat, aquí la pilota ja la té Pep Chavarria, es diu Chavarria o Echeverria? Pep Chavarria, perdó, Chavarria es diu, que ja li havia guanyat l'esquena a Araujo, se'n va dintre àrea, és un futbolista ràpid, se'n va dintre àrea i veurem el primer miracle de Joan Garcia. És aquesta acció típica, que és aquesta centrada. Recordeu el que us vaig dir l'altre dia al futbolista del Newcastle, que esperava en fora de joc aquesta passada i el futbolista del Barça no el marca, tira a la línia i es desentén d'aquest futbolista perquè està en fora de joc. Però el problema és que aquest futbolista no està esperant una passada directa per ell, està esperant una passada a banda, i aquesta passada a banda ja aprofitarà l'avantatge que té amb el central, perquè no t'hi has fixat amb ell, perquè està en fora de joc, aprofitarà quan la pilota estigui a la seva alçada per aprofitar d'aquest avantatge i entrar a rematar. I això és exactament el mateix. Aquest futbolista del Rayo, el davanter, està a l'esquena, a la defensa del Barça, sua d'ell, perquè pràcticament tu has de tirar la línia i has de tirar la línia cap endavant, aquest futbolista es queda allà, però clar, aquest futbolista està esperant que arribi aquest futbolista de banda, aquest Chavarria, que arriba i en el moment que està en línia l'habilita i està esperant l'intràrea petita sol per rematar, rematada que Joan Garcia treu fent-se gran una altra vegada. És una aturada. Joan Garcia no li dona l'espai Joan Garcia perquè el davanter pugui tirar-la millor, perquè es tira a sobre del davanter pràcticament i es fa gran. Mireu els braços, mireu la postura, sap que no pot arribar a la centrada, però em tiro sobre el davanter, em faig gran i tinc la intuïció d'endevinar, pràcticament perquè li havia deixat tota la porteria, per endevinar aquest golpeig del davanter, no? Escàndol, parada d'escàndol, parada a nivell de Joan Garcia, parada de et dono mitja lliga, sincerament. Aquesta aturada al minut 1 d'un partit que se't pot complicar, d'un partit que estaràs despès i que un partit tal, és parada d'aturada de et dono una lliga. O
O sigui, de veritat. I veurem el que passa avui, Veurem el que passa avui amb el Madrid i l'Atlético. Però és partit avui et dono una lliga, sincerament. Llavors, el Barça, que a partir d'aquí estava espès, però és veritat que a mi he sentit la ràdio que deien que el Barça anava de menys a més i que el tram final de la primera part ha estat superior. Per mi no, per mi sí que ha començat baix, però després hi ha hagut un tram a la meitat de la primera part, fins la mitja hora pràcticament, que el Barça sí que ha estat mínimament bé, mínimament. Individualment no tenia el talent, no tenia tècnicament l'habilitat per ensortir-se'n dels duels, li costava guanyar duel, li costava generar-lo contra un, li costava el desequilibri, però sí que posicionalment em dóna la sensació que dominava, que es despertava una miqueta dels primers 4-5 minuts que han estat una miqueta dubitatius. I quan s'ha llevat i quan ha espavilat una mica, ha generat problemes al Rayo. Hi ha hagut una ocasió de Rafinha que ha rematat amb cama dreta, que ha picat el travesser, però crec que això ja és amb l'1-0. El Barça que generava aproximacions no molt clares, no ocasions molt clares. Hi ha hagut una passada a Lamine Yamal molt alta amb l'exterior, que és una habilitat escandalosa fer aquella passada. El dia que no estàs bé tècnicament, el dia que no estàs bé individualment, passada escandalosa per sobre amb l'exterior, que ha deixat a Rafinha sol. Rafinha ni s'ho ha esperat perquè el pilota ha caigut picada, ha volgut rematar fatal i aturada de Batalla, el porter del Rayo, que m'ha tocat uns collons que tot el partit estigui perdent temps des del minut 1. Són d'aquest tipus de porter que em treuen de polleguera. O sigui, és que només m'entren ganes d'insultar-lo. I llavors, clar, òbviament, a última hora, tothom demanant pressa i tothom demanant que els serveis de banda, sisplau, l'àrbitre apretant perquè saquin el servei de banda superràpid, perquè tal, quan s'ha estat perdent temps des de minut 1, perquè és el que interessava al Rayo Vallecano, arribar viu al final. Vale? I es compra aquest mantra i no s'amonesta aquest porter que porta perdent temps de minut 1, i amb el 0-0 ja ni t'explico, escandalós. I un d'aquests corners l'ha picat molt bé Cancelo. Hem de començar a parlar d'una cosa del Barça que crec que es parla poc, que és el servei de córner del Barça. El Barça està traient a les últimes jornades molt de rèdit al córner, a pilota aturada. Tant Cancelo com Rafinha, l'altre dia contra el Newcastle ja va ser així, l'altre dia contra el Newcastle, a part del gol de córner de la rematada de Lewandowski, també hi ha el gol de Bernal després de la central al segon pal, una falta lateral. A pilota aturada, tant Rafinha com Cancelo, el Barça treu molt de profit d'aquí, i crec que parla bé de l'escouting i parla bé de tàcticament com s'està treballant l'equip, perquè no és de les grans virtuts del Barça, no és de les coses que més reforçaries del Barça. Podríem parlar de pressió alta, podríem parlar del ritme intens, podríem parlar de la verticalitat, podríem parlar de la profunditat, podríem parlar de que en certs trams de partit sí que domines en pilota, etc. Doncs no trauríem un dels grans trets identitaris d'aquest equip, la pilota aturada. Doncs sí que ho és. Sí que ho és. El Barça està traient molt de partit en aquests últims partits perquè té molts bons llançadors, perquè Rafinha i Cancelo el fan col·locar en un equip que a pilota aturada ofensivament és superior. I això és així. I així ha arribat el gol. S'entrava Cancelo al segon pal, ve Araujo, que guanya el duel amb Pape Cis, rematada de cap, que això sí que ho fa bé, pilota al pal i gol. Marcava el Barça 1-0 i jo aquí deia, vale, bé, ara el Rayo haurà de sortir una miqueta de la cova i els enganxarem. Val? Però a partir d'aquí el Barça ha anat a menys. A partir d'aquí el Barça s'ha anat aturant, s'ha anat apagant, s'ha anat fent-se petit. Abans de l'acció del gol d'Araujo, perdoneu, és que estic una miqueta espès a nivell de minuts, val? Suposo que l'hora i el sol. Hi ha hagut una acció de possible penal sobre Lamine Yamal. Val? Ho dic, no vull parlar massa d'això, anem a veure el penal de Lamine. No vull parlar massa d'això, perquè, bueno, no vull parlar massa, sí, en parlaré i fora. Anàvem 0-0, és correcte, després ha arribat el gol d'Araujo, que ha arribat al minut 20 i pico, de fet ho tinc per aquí, és igual. Aquesta acció, que és Lamine Yamal arriba a la pilota a línia de fons, pràcticament té un 1 contra 1 davant de Pape Cis, i a mi em sembla un penal tan clar, tan evident, que Lamine Yamal vol girar cap a esquerra, guanya la posició de Pape Cis i Pape Cis es desentén absolutament de la pilota, que no el vol. O sigui, aquí ja em sembla penal. Vale? Passa que Lamine no cau fletxat a terra, però aquí és que l'acció és tan evident que Lamine li guanyarà l'acció i que Pape Cis busca el contacte amb Lamine per impedir que segueixin davant. O sigui, és que em sembla tan clar aquest penal, tan clar, i després et sortien amb l'altre, em sortien amb el penal de Ratio, que no ho és, ja aviso que no ho és, però aquest penal a Lamine és tan clar, i el que no et diran les televisions i la premsa, perquè ja he vist tuits parlant de la Liga Negreira, la Liga Mugrienta, la Liga de merda aquesta, etc. No t'ensenyaran aquesta acció i t'ensenyaran l'altra. I obviaran que aquesta acció és abans, i que aquesta acció és amb el 0-0, que aquesta acció significava que l'altra acció segurament no es donava. Val? No t'ho ensenyaran, això no t'ho explicaran, que això és un penal claríssim, que Pape Cis no vol anar per la pilota, que Pape Cis es desentén de la pilota, que busca el contacte amb Lamine Yamal i el busca fer penal. I és penal, i ja està. És que no hi ha més. I no l'he volgut anar a veure al bar perquè no li donen la gana. Però no li donen la gana. I punt. I després et sortiran amb l'acció aquesta, et sortiran amb l'acció del penal a Fermín, que és aquesta acció al córner on Ratio posa el peu i realment els dos futbolistes piquen a la pilota a l'aire quan la pilota no la té en control ningú. És a dir, Ratio, de fet, posa el peu per davant de Fermín.
posa el peu per davant de Fermín, però sense tenir la pilota controlada. I és Fermín el que intenta arribar a la pilota. I és a la cama de Ratio, és el peu de Ratio el que va picar amb Fermín, no al revés. Per tant, és que no pot ser penal en la vida. En la vida. Però ja tindrem la campanya de merda de negar el penal de la Yamal i aprofitar-se del penal aquest. Ja tindrem la campanya, ja està feta. O sigui, negueu, o sigui, deixeu-ho estar. O sigui, els que, ho sento molt, els que estem al costat bo de la història estem veient el que passa aquí. I el que passa aquí és que hi ha un penal claríssim a Lamine i que no és penal aquest de Fermín sobre Ratio. I punt, i ja està. I quedeu-vos amb això i ja està. I a gaudir i fantàstic. I ja està, i fins aquí el punt polèmic del partit. Vale? Fins aquí el punt polèmic perquè, més enllà d'això, tampoc... Bueno, l'àrbitre ha estat horrible, per mi. Per mi l'àrbitre ha estat horrible i nefast, però no tant amb les jugades claus, no tant tal, sinó en la gota malaia aquesta, l'arbitratge aquest ja de cara als últims 20 minuts ja ha estat escandalós. Tot el servei de banda dubtós que hi ha a favor del Rayo, tota falta lateral a favor del Rayo, tota falta que sempre es xiula un central que protegeix la pilota al córner i que el tira en terra, li pito mans per agafar la pilota amb la mà, li pito falta per agafar la pilota amb la mà, tot malament. Dues pilotes a banda que el partit es moria en servei de banda que eren clares pel Barça, li donava el Rayo, una falta que li fan a Rashford dintre de l'àrea, claríssima, bueno, al límit amb Legend, que és claríssima, que no vol anar per la pilota, Legend, no la xiula, i així, gota malaia, pum, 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 pum. No t'expulsen un futbolista que no toca, no xiulen, deixen de xiular un fora de joc quan no toca, tal, però t'atraquen per aquí, amb aquesta goteta malaia que et desespera, no? Hi ha hagut més accions, com per exemple la segona meitat, més miracles de Joan Garcia. El partit és que realment acabava la primera part amb un Barça espès, amb un Barça que li costava i amb un Rayo que fins i tot al final de la primera meitat es tirava una miqueta a sobre del Barça i intentava incomodar-lo, i és veritat que eren potser els millors minuts del Rayo en tot el partit de la primera meitat. Arribàvem a la segona part, canvi de Robert Lewandowski per Ferran, però la tendència la mateixa. I quan parlo de tendència vull dir que l'equip queia físicament, l'equip tenia molt de desgast, l'equip acusava la falta de ritme, començava a perdre duels, començava a no guanyar-los a la primera meitat fins que guanyava els duels al mig del camp, Bernal i Pedri, la cosa semblava que se n'en sortia, però hòstia, a mi em segueix sorprenent que quan arriba moments com aquest no canviïs el dibuix. Quan arriba moments on l'altre equip se't fot a sobre, on tu a nivell individual no tens el dia, on tu estaràs molt espès, on tu perdràs moltes pilotes, on tu comences a deixar de guanyar duels, on ni Lamine, ni Rafinha, ni Fermín, ni Olmo, ni Pedri tècnicament se n'en poden sortir, en aquest moment em sorprèn que no canvis el dibuix, que no varis una mica, i que no col·loquis un tio més al mig del camp, que et duri més la pilota, que el partit s'adormi, que l'anestesís. O sigui, em costa molt d'entendre això. Ho sento molt, i ja sé que sonarà crítica, ja sé que sonarà i que amb Hansi Flick fins la mort, i estic amb vosaltres, i és fantàstic, i és meravellós. Però em costa d'entendre això, joder. Em costa d'entendre una mica que no canvis el dibuix de cap manera. I avui era un dia, ja no només per les rotacions, ja us dic, sinó per canviar el dibuix. A la segona meitat el Rayo, que llavors sí que fotia canvis, feia entrar de Frutos, feia entrar futbolistes que tenen molta qualitat, Álvaro García per atacar l'espai, canviava una miqueta el dibuix, ficava el futbolista aquest, el que ha tingut una ocasió claríssima, Pacha Espino, com a mig centre, que és una cosa que flipa bastant. I arribava una de les accions del partit de Joan Garcia, aquest córner que tira Isi Palazón, rematada al primer pal, que crec que és de Frutos, o no sé, o de Ratio, no sé de qui és, o de Legend, i aturada escandalosa de Joan Garcia. Aquí no us semblarà, perquè també teniu un vídeo que he vist per Twitter i l'he robat directament, que és aquesta acció lateral, aquí la veureu millor, rematada al primer pal, i la mà que treu, o sigui, aquí no la veureu perquè realment la velocitat de les diapositives no ho permet, però aquí és una rematada duríssima perquè la centrada és molt dura, que va al primer pal i que és gol o gol. Vull dir, és purament instintiva, de reflexes i de porter, un altre cop, ho torno a dir, de porter que abraça la Lliga i que acosta molt la Lliga al Barça, aquest partit i aquest porter acosten molt la Lliga al Barça. O sigui, de les mans de Joan Garcia el Barça té mitja Lliga. Saps? La Lliga en mans de Joan Garcia. Sincerament, serà el titular del vídeo d'avui. Serà el titular, nois. La Lliga en mans de Joan Garcia. Aturada fantàstica un altre cop més. I és que encara en tinc una més, perquè minuts més endavant hi ha hagut una jugada que, per cert, no es veurà aquí. No es veurà aquí, perquè crec que aquí l'acció ja tenim a Jorge de Frutos dintre l'àrea intentant rematar. És una miqueta més endavant, no, de fet és el 88 aquesta. Vull dir, mira si és una miqueta més endavant. És l'últim minut de partit, pràcticament. Rashford, que acaba d'entrar, no s'entén defensar amb Cancelo. Es desentenen i aquest futbolista Ratio és capaç, aquest futbolista Ratio que està aquí baix, és que no tinc el cursor, merda. Bueno, és el futbolista que està més enganxat a la banda, que està amb Cancelo i Rashford, aconsegueix filtrar aquesta pilota interior i amb Jorge Frutos que està sol perquè ni Rashford ni Cancelo se n'han adonat que hi ha un tio a l'esquena sol. Aconsegueix treure la pilota d'aquí Ratio i aquí hi ha la rematada de Jorge de Frutos. Potser no us sembla des d'aquí
És una rematada de frutos duríssima. Potser no us sembla, però l'atura Joan Garcia. O sigui, aquí perquè la diapositiva tal. L'atura Joan Garcia és una aturada... Bueno, és que quan hem vist la repetició és aquesta aturada que sempre rossa una miqueta amb la mà i que la desvia perquè anava a gol, perquè una rematada duríssima a baix, perquè una rematada a l'altre pal i perquè, insisteixo, un altre cop, i sensació que fins i tot físicament no està al 100%, que segueix tenint problemes amb el sol i segueix tenint problemes amb el bessó, veurem com li va amb la selecció espanyola, però hòstia, quin partit de Joan Garcia, de veritat. I és el factor diferencial, quan tens el dia així, quan tens el dia espès, tenir o no un porter d'aquesta magnitud. I quin fitxatge, 25 milions d'euros, mare de Déu. 25 milions d'euros i t'acaba de donar una lliga, pràcticament. I el partit que moria així. Moria amb el Barça intentant treure tot el temps que podia, intentar buscar pilotes llargues amb Rashford que acaba d'entrar una miqueta més fresc, intentar aguantar una miqueta més la pilota amb Olmo, intentar perdre una miqueta de temps, ha sortit Lamine perquè entre Rashford. Bueno, òbviament no és el partit somiat, no és el partit desitjat, no és el partit que ens hagués agradat, però és un partit que ens agradi o no, com s'ha guanyat, t'acosta molt a la Lliga. Ho veurem, o sigui, tant de bo tingui raó, perquè potser ara em diu això i el Madrid guanya 5-0 i no. Però jo tinc la sensació de que si el Madrid avui no guanya, pràcticament avui t'emportes mitja Lliga. I això, amb el que vindrà, et dona un plus, et dona un extra vol i potser això sí que permet a Hansi Flick fer un punt de rotacions que ara mateix no s'atreveix a fer-les. Potser guanyar un punt més d'avantatge a la Lliga fa que, de cara a Europa, Hansi Flick sí que prengui la consideració de no haver-se de jugar a les garrofes amb el seu 11 titular sempre, val? Que crec que serà una bona notícia, més que res, perquè permetria arribar a Europa més fresquet, que segurament ho necessitaràs bastant. Val? Poca cosa més. Veurem avui el Madrid Atlético a les 9 de la nit, perquè, insisteixo, vital això. No crec que avui toqui ser massa dur amb el Barça. No crec que avui toqui. El partit és una merda, el partit és una pedra, el partit és infumable, perfecte. Però no crec que toqui ser massa dur pel que venim i pel que vindrà i pel context mental del partit d'avui, perquè, insisteixo, crec que els futbolistes avui estan fora ja. O sigui, crec que els futbolistes avui no eren al Camp Nou, sinó els futbolistes ja estan pensant en la tornada de seleccions, ja estan pensant, estan fora. I tu estàs mentalitzat en que 3 setmanes més, estàs a 2 setmanes més enllà i el partit l'havies de jugar avui. I aquí jo crec que és un dels grans problemes que s'ha trobat el Barça avui. I que el Rayo és un equip molt incòmode, sincerament, pels equips grans. Res més, ho deixem per aquí, ens veiem... Bueno, ens veiem, clar, no ens veiem ja. No ens veiem fins després de l'aturada de seleccions, no? Veurem si la setmana que ve fem una miqueta de contingut. Per cert, no us he explicat una cosa. Us havia d'explicar una cosa. Us havia d'explicar una cosa que no l'he explicada. Anem a fer-ho ràpid, val? Bàsicament, us he d'explicar que tinc una web. I direu, hòstia, Àlex, i això? Com pot ser que tinguis una web? Doncs sí, tenia el domini creat, és un domini... A veure... Espereu que això ara no... Aquí. Vale? És un domini... No sé si la puc fer més gran. No... Vale, un moment, que ho arreglo això. Ara em quedarà això el vídeo horrible. Però anem a intentar arreglar-ho. No patiu, tot està bé, tot ho farem. Vale... Bàsicament és alexmartinez.cat, si... Ja està, així que bé. Si hi entreu, és una web, és el meu domini, ja el tenia reservat, realment el volia fer servir com a mail, no volia fer res més, però vaig pensar, hòstia, tenies una web... No, realment el feia servir com a links per accedir via web a les meves xarxes, etc. Però he derivat aquesta pàgina de links a alexmartinez.cat/links, que és com un subdirectori, i teniu aquesta pàgina web aquí. Què trobareu en aquesta pàgina web? A part dels meus últims vídeos, sempre que s'actualitzaran de manera automàtica, aquí teniu a la part dreta un calendari amb els partits del Barça que venen, amb el seu horari, i els últims resultats que trobeu. Encara no hi és el d'avui, s'actualitzarà, no sé com funciona a nivell de quina hora s'actualitza, però s'hauria d'actualitzar ara, ja d'aquí poca estona, i apareixerà el resultat del Barça contra el Rayo Vallecano. De fet, és que no surt ni el partit avui, o sigui, deu haver un buit aquí legal del dia, la data, bueno, ara després ho arreglarem. Si baixeu cap aquí baix, també trobareu un apartat que fica enviar suggeriment. I aquí la gràcia és que us podeu comunicar amb mi i em podeu enviar, proposar-me un tema, ja sigui a nivell de contingut, ja
sigui a nivell de web, què faries més aquí a la web, què faries tal. De moment és això, és una web molt senzilleta, és una web que no m'ha portat gaire feina, però sí que la podem anar fent gran, si us ve de gust i creieu que us pot aportar alguna cosa. Per què l'he feta? No ho sé. Tenia el domini, em venia de gust, l'he feta, tampoc m'ha costat gaire i la tinc aquí. Aquí em podeu enviar propostes tant pel canal de YouTube com per xarxes com per la mateixa web. Vale? I ja està, i poca cosa més. Has vist que bé? Has vist que bé? Veus com us havia de dir alguna cosa? He estat a punt d'oblidar-me d'això. En fi, horrible. Ens veiem a l'aturada de seleccions. Si teniu algun suggeriment de vídeo que puc fer en aquesta aturada, doncs feu servir aquesta web i feu servir l'apartat de suggeriments i m'envieu un suggeriment per veure si tal. I si m'encaixa, doncs segurament... O no, pot no encaixar-me. Però ho puc intentar per fer aquestes vacances, aquest cap de setmana que ve, abans de Setmana Santa. Abraçades, petons i visca el Barça. Barça!